Avui encetem un camí important. Però vegem per què hem decidit emprendre'l. Un nou model de ramaderia està guanyant terreny en els últims anys, la ramaderia ecològica. Este tipus de producció es caracteritza pel respecte. Respecte al medi ambient. Respecte al benestar animal. Respecte a la salut de les persones. Un negoci amb projecció de futur en el qual, a més de la rendibilitat econòmica, juga un paper fonamental la rendibilitat social i mediambiental. Este nou model de producció no només resulta rendible per als ramaders, empresaris i hostelers, sinó que, a més, els consumidors i la població en general obtenen els seus beneficis. Es tracta de consumidors que cerquen una mica més, consumidors conscienciats que volen tindre el control sobre els aliments que consumeixen i sobre els diners que gasten. Entenen i comparteixen el valor afegit que els ofereixen els productes ecològics. Cuiden de si mateixos, del seu entorn i preparen un futur més sostenible. Tenim la ramaderia i tenim els consumidors, però cal crear entre ells un vincle. Ojalá consumiéramos más gente, así también sería más económica, es un poco más cara que la otra carne. La carne ecológica nos cuesta muchísimo encontrarlo, y a mí me gusta mucho trabajar por cercanía, llámese kilómetro cero, como se suele llamar, ¿no? Tindré que comprarle el ramat y la vedella y demás a altres llocs, com els Pirineus, a terneres gallegues i demés, és una llàstima més que res per al comerç d'ací de la comunitat i els ramaders de la comunitat que no tinguen un lloc on comercialitzar, o sigui, on escorxar per a comercialitzar la seva carn. El fet d'haver d'anar a matar una vaca ecològica, a anar a uns mataderos ecològics, no hi ha mataderos, entonces si t'has de desplaçar molt, els ports, els traslados se mengen molt. Entonces també a l'hora de treure-ho o t'ho han de pagar molt més car o si no, no és rentable. A Mercavalència hem escoltat la veu de productors i consumidors i com a servei públic que som, hem obtingut la certificació d'escorxador ecològic. Un escorxador de més de 60.000 metres quadrats amb la certificació ISO 9001 i l'autorització ambiental integrada de la Conselleria de Medi Ambient a disposició de la ramaderia ecològica de la Comunitat Valenciana. L'escorxador ecològic és una peça fundamental per a assegurar la traçabilitat de la carn ecològica dins de la comunitat. Era una demanda que fèiem els ramaders perquè no consideraven lògic que tenien que anar fora de la comunitat per a poder mantindre el seguel ecològic o que una empresa de fora d'ací de la comunitat valenciana tinguera que vindre a certificar-nos. Conseguit gràcies a la posició central que té Mercavalència en el país, jo crec que a partir d'ara totes aquelles empreses, inclús intermediàries, que vulguin també transformar la seva activitat cap a un tipus de producció molt més sa i amb molta més projecció de futur, entren en una via de negoci com és la producció ramadera ecològica. Crec que sempre hem tingut molt en compte l'ecològic vinculat a les verdures, a les fruites, però realment el benefici de tenir una carn ecològica per fi en la nostra ciutat i que estigui a l'abast de tots nosaltres van a ser molts i crec que obri les portes a que moltes més iniciatives al voltant del món ecològic es puguen posar en marxa i que les pugui acceptar una ciutat com València. Entenem que aquest esforç que està fent Mercavalència tindrà els seus resultats perquè preveiem que era un buit que havia en el sector i el tindre un ramader, un escorxador tan a prop
el seu treball i tan a prop al consumidor va ser una garantia total pel sector. Crec que deguem de felicitar el Mercavalència i ens deguem de felicitar nosaltres també, perquè el fet de tenir un escorxador ecològic a la nostra ciutat crec que obri portes i crec que significa molt bé el moment que vivim, on hi ha una preocupació real per tot el que és ecològic, per un estil de vida més saludable, i la carn és molt important.